Bon dia, telespectadors. La primera notícia del dia és l'obertura d'un nou museu de prehistòria al centre de la ciutat. Però, què és la prehistòria? Molt bona pregunta. La prehistòria és el període de temps que ocorre abans de que tinga cap document escrit. I a més, les manifestacions teatrals d'aquesta època les poden saber gràcies a unes altres fonts d'informació, com ara les pintures rupestres, els restes dels pobles aïllats on vivien de manera primitiva i també les construccions populars que a dia d'avui es conserven a totes les regions. I sense oblidar les primeres formes d'expressió teatral, on el caçador imitava els moviments dels animals perquè creien que així seria la seva caceria més abundant. Exacte, i a continuació agafaven els elements més destacables en relació a lo que volien mostrar, com ara unes banyes de cérvol. Això és el que ara anomenem estilització. L'encarregat de disfressar-se era el xaman, que era el caçador que tenia més èxit en les seues danses. El xaman es convertia en el sacerdot i la seva dansa en un ritu, que per cert, el ritu era un acte amb la finalitat de comunicar-se a les forces sobrenaturals. I aquests ritus es desenvolupaven en un cercle, perquè així tots estaven al mateix nivell i la presència i l'atenció eren al cercle, i ningú els donava l'esquena. Tot això i molt més el pots trobar al nou museu. Es veiem després de la publicitat. Segundo toma. Bon dia, telespectadors. La notícia del dia és... Bon dia, Bon dia, telespectador. Bon dia... Parece una niña autista de tu casa, te lo pero es bueno. I ara s'alentarà. Sí, por si acaso los vecinos no quieren de la finca. Bueno! Telespectadors, la notícia del dia és l'obertura d'un... Joder! ¡Oh, por Dios! Es que, ¿por qué no me sale con el... La nevera es lo que quiero morir. Molt bona pregunta. La prehistòria... ¡Ay, qué regalito! La prehistòria. Molt bona pregunta. La prehistòria és l'època... La prehistòria és el període de temps que ocorre abans de tenir cap document